Comencem, no? Hola, bona tarda a tots. Benvinguts a la sessió que fem per apropar la COP30 a la universitat i és una sessió organitzada des del Hub de Sostenibilitat Global. Jo soc Rosina Gironès, la coordinadora del Hub de Sostenibilitat Global i la degana de la Facultat de Biologia, i ara tinc el plaer de presentar-vos a la gent que estem aquí i farem aquesta primera sessió que serà per conèixer objectius, saber com funciona i situar-nos una mica. Us presento a la gent de la mesa. A la meva dreta tenim a la Teresa Saures, la vicerectora de Sostenibilitat i Acció Climàtica de la Universitat de Barcelona. Després tenim el Marçal, espera un segon que me'n recordi del cognom. El Marçal Llavero, que és un postdoc, un investigador postdoc del Departament de Beca d'aquí de la Facultat de Biologia. A la meva esquerra tenim l'Itziar Salazar, que és la gestora del Hub de Sostenibilitat Global. I després tenim també el gust de tenir aquí a la Mar Campins, que és professora de Dret Públic Internacional a la Facultat de Dret, aquí a la Universitat de Barcelona, i té una gran experiència en el que seria l'assistir i com funcionen les COP. Així tenim una persona que ens farà tota la introducció de com funciona i després tenim el Marcel, que una mica ens parlarà d'un side event juntament amb la Fàtima, que serà una connexió que farem després. A mi m'agradaria començar fent uns petits comentaris perquè sóc una motivada d'aquest tema. I el tema és que hem pensat des del Hub de Sostenibilitat Global que havíem d'apropar una mica el que és la COP30 a tots els investigadors que tenim aquí i a l'estudiantat també. Aquesta sessió la tenim aquí presencial i també es pot anar seguint amb streaming. El que us volia comentar una mica és que tots tenim una mica clar la situació en la que estem, no entrarem a donar més dades ara mateix. El que sí que també us volia dir que tenim clar és que hi ha uns objectius marcats, com podria ser la neutralitat climàtica en l'any 2050. Sabem que l'única solució que tenim per arribar a aquesta certa estabilitat i sostenibilitat a nivell planetari, sobretot amb el que fa referència també als homes i als ecosistemes, seria la descarbonització massiva i sistemàtica i urgent. En aquesta neutralitat climàtica del 2050 no sé si arribarem, però és indiscutible que com a mínim hem d'intentar fer tot el possible per apropar-nos, i aquí és on estem ara, i intentar que el nostre futur sigui el millor possible, adaptant-nos al que puguem fer. He de dir que totes aquestes organitzacions, com és la Convenció Marc de les Nacions Unides sobre el Canvi Climàtic, que és qui ha generat aquesta conferència que es diu de les parts, de tots els països membres d'aquesta convenció i que reuneix anualment aquests COPs, que va iniciar-se en el 1995. Aquestes estructures, també, per exemple, com l'Intergovernmental Panel de Canvi Climàtic, que s'està reunint o que està fent informes des del 1990, són estructures extraordinàries i és un exemple d'una col·laboració a nivell internacional que no havíem vist mai. De manera que el planeta o la humanitat o la societat sí que d'alguna manera ha identificat el risc i ha intentat reaccionar-hi, creant una sèrie d'estructures que no teníem abans i que estan treballant des de fa molts anys. Malauradament, la velocitat que tenim per seguir les recomanacions que ens fan tots aquests científics no l'estem seguint i per això us deia que hem d'intentar com a mínim apropar-nos al més possible a aquest valor que dèiem de neutralitat climàtica del 2050. Des de la universitat tenim claríssim que la nostra contribució a aquesta transició passa per la recerca, per, evidentment, l'ensenyament, per desenvolupar tecnologia. Tota aquesta part de recerca i desenvolupament tecnològic la treballem molt a les universitats i, de fet, avui estem aquí també perquè hi ha investigadors nostres que estan a la COP participant en aquests side events i, evidentment, tenim investigadors que participen en l'IPCC cada any, cada vegada que fan un nou informe, col·laborant amb el coneixement que genera des de les universitats. Aquesta part la tenim, però hem de reconèixer un tema, i el tema crític que hem de reconèixer és perquè aquests canvis siguin prou ràpids, potser no tant com necessitem, però més
que no de manera espontània, necessitem decisions polítiques i per això estem ara intentant fer aquest seguiment de la COP30. Necessitem decisions polítiques que permetin accelerar tots aquests canvis. L'única manera d'aconseguir aquestes transformacions socials que necessitem, que són bastant radicals, és, a part del coneixement, a través de decisions polítiques, de noves regulacions, normatives a nivell europeu i a nivell internacional. És a dir, que hem de dir que la COP30 no ens és aliena, no? Aquesta gent reunida allà, els representants de tots aquests països, estan parlant del nostre futur i això tindrà conseqüències sobre la nostra capacitat de fer aquesta transició ecosocial cap a una sostenibilitat i també hauria de tenir conseqüències polítiques sobre el futur polític dels nostres representants. Vull dir que les conseqüències han de venir per totes bandes, però la idea nostra, bàsicament, és conèixer-ho, conèixer les contribucions que es fan des de la universitat, també en aquest COP30 i també en l'IPCC, que ja anem seguint a través de diferents anys, però també saber que hem d'estar amatents i que necessitem l'ajuda i la contribució de les decisions polítiques i de les noves normatives. Ja no m'allargo més. És un plaer tenir-vos aquí i esperem fer un seguiment i esperem que a la sessió final tinguem alguna cosa positiva sobre la que debatre també. Jo ara donaré la paraula a la Teresa Saures, la vicerectora de Sostenibilitat i Acció Climàtica, i després ja passarem a la Itziar. Teresa. Molt bé, moltes gràcies, degana i directora del Hub. Doctora Campins i doctor Llavero i gestora del Hub, la Itziar, i totes i tots, bona tarda. Bé, ahir es va donar el tret de sortida a la COP després d'aquests 2 dies pre-cimera d'intenses reunions en un context geopolític complex i també amb una onada de negacionisme del canvi climàtic que va cada dia a més. En aquesta COP participen més de 170 països, però també participen regions i organitzacions diverses i també les universitats. Nosaltres, que ja ho ha dit la Rosina, formem part o participem com a una entitat observadora no governamental. Tenim una participació activa des de ja fa uns quants anys, des de la COP25, tot això segons el que es desprèn de les pàgines de la ONU, de l'aplicatiu, tot i que la Mar em deia que havia hagut una participació prèvia d'algunes investigadores de la Facultat d'Economia i ella m'ho explicava perquè va ser ella la que va iniciar també aquesta sistematització de la nostra participació com a observadors i és una de les investigadores o professores de la UB que més ha participat a la COP. Això també ens porta a la teva... Sí, que he quantificat. A més, des de llavors hem participat amb més o menys intensitat en aquestes cimeres de manera presencial. Sempre tenim 2 acreditacions en tant que organització observadora, però també des de la COP28 tenim acreditacions virtuals. L'any passat va participar el grup del doctor Horta, del Martí Horta, que avui el Marcel també treballa en aquest grup i aquest any tornen a ser ells a la COP i esperem que podrem fer connexions amb ells i ens podran anar explicant. I a més tenim aquestes acreditacions virtuals, que aquest any en tenim 8, això vol dir que també a la nostra universitat i a mesura que també la urgència és més gran, com deia la degana, i l'interès potser augmenta, doncs anem tenint més i més acreditacions, més peticions. És la primera vegada que aquesta conferència se celebra al bosc tropical més gran del planeta, un ecosistema que és vital per a la regulació de la temperatura global, però també és un dels més amenaçats per la deforestació i la mineria. I recordo ara, i aquests dies, la sessió que vam tenir amb el David Kopenawa a principis d'any, al mes de març, i amb el poble Yanomami, i com estan ells de preocupats també i d'interessats
amb aquesta cimera, que per això també pren una rellevància que sigui a Betlem, malgrat tota la infraestructura que s'ha hagut de també construir. S'espera avançar en 5 eixos, promoure una transició justa per abandonar els combustibles fòssils, garantir mecanismes per acabar amb la desforestació dels boscos tropicals, consolidar instruments per al finançament climàtic, implementar polítiques d'adaptació i reforçar el multilateralisme. Me quedo amb el tema del finançament, que continua pendent des de la COP29, des de la COP de l'any passat, que no es va acabar de resoldre. L'impacte del canvi climàtic no és igual a tot arreu. Hi ha països molt vulnerables, els països en desenvolupament necessiten aquest finançament, però també a casa nostra el canvi climàtic no impacta igual en funció del nivell socioeconòmic, i amb això em quedo perquè per això també és tan necessari i urgent tot això. I per acabar, agrair al Hub de Sostenibilitat Global i a la Facultat de Biologia per organitzar i hostatjar aquesta sessions que s'allargaran en 15 dies i que és una iniciativa superinteressant per apropar-nos a la COP. Gràcies. Gràcies. Doncs ara donarem la paraula a l'Itziar Salazar, la gestora del Hub en Sostenibilitat Global, que us explicarà una mica tota l'estructura que s'està construint, no?, per fer aquest seguiment. Se m'escolta? Sí. Primer de tot, moltes gràcies per ser aquí, per mostrar interès en aquest tipus d'iniciatives i per trobar el temps per seguir què és el que està passant a l'altra banda del món, concretament. De nou, seré breu. Simplement dir que aquesta sessió d'avui inaugura un cicle que culminarà amb una sessió de tancament el dia 25, on farem una valoració del que s'ha esdevingut durant aquests dies. I, a més, donarem l'oportunitat aquí al hall del Margalef de trobar un espai on acostar-nos a quin és el rol que té la universitat en aquesta cimera, en conèixer en què consisteix la participació dels investigadors que hi van enguany i també conèixer quin és el rol d'observadors dins d'aquest tipus d'esdeveniments. Dit això, agrair a Marcel, a la Mar i a les altres persones, als altres investigadors que de bon grat han vingut avui i per participar amb la seva expertesa, que segurament que avui sortim tots d'aquesta porta coneixent alguna coseta més. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, doncs jo crec que ja podem començar amb la primera xerrada. Vols fer les presentacions? Tu, si vols. Comencem amb la Mar i si de cas nosaltres podem seure allà per seguir-ho millor, no? Gràcies. Primer de tot, començarem amb un parlament a càrrec de la Mar Campins sobre la governança climàtica global, una introducció a l'estructura jurídica i les perspectives de la COP d'enguany, la COP30. Mar Campins Aritja és professora de Dret Internacional Públic i de Dret de la Unió Europea a la secció de Dret Internacional Públic d'aquí de la universitat des de 1994. Les seves àrees principals de docència i recerca són el dret internacional ambiental i el dret ambiental de la Unió Europea, així com el dret institucional de la Unió Europea també. Ha estat titular de la càtedra Jean Monnet en dret ambiental de la Unió Europea del 2017 al 2023 i ha estat professora i investigadora visitant en diverses universitats internacionals com Nova Southeastern University, Université de Montreal, de Louis University, Ottawa University, American University, Washington College Law, University of Strathclyde i Universitat di Cagliari, entre d'altres. Campins Aritja és investigadora principal i membre en diversos projectes nacionals i internacionals. Forma part també òbviament, el grup de recerca de dret internacional i de dret a la Unió Europea d'IDUE i és membre del Centre d'Estudis de Dret Ambiental CEDAT de la Universitat Rovira i Virgili. Moltes gràcies. Quan vulguis. Moltes gràcies. Jo vull també començar posant el comptador del temps i agraint especialment a la degana de la Facultat de Biologia i a la vicerectora de Sostenibilitat haver-me convidat a participar en aquesta iniciativa i felicitar també
per una iniciativa que, en qualsevol cas, segueix sent molt necessària, per desgràcia, segueix sent molt necessària en la mesura en què tot allò que arribi en el professorat, en els investigadors, però sobretot també en els estudiants, que són els que en un futur, d'alguna manera, hauran d'acabar prenent aquest tipus de decisions, és molt positiu per la Universitat de Barcelona. Jo, la meva presentació, com s'ha comentat, bàsicament s'orienta a la part més jurídico-internacional. D'alguna manera, jo el que faré serà presentar una mica l'esquema del que és el règim internacional del canvi climàtic, per després explicar una mica què és la famosa COP o què són les COP, les conferències de les parts, i com funcionen, i després d'un brevíssim repàs per tot el que ha vingut passant en els darrers anys, centrar-me en quins són els punts més rellevants de la conferència actual. I, de fet, estant a la Facultat de Biologia encara més motiu, no podria ser d'una altra manera, començar reivindicant d'alguna manera el paper de la ciència en tot el que és la construcció del règim del canvi climàtic. La degana ha mencionat el paper ja del panel intergovernamental sobre canvi climàtic. De fet, és a partir dels seus treballs que moltes de les decisions que es prenen després a nivell governamental i a nivell de la conferència de les parts es fonamenten, i és un paper tan rellevant que inclús amb una recent opinió consultiva de la Cort Internacional de Justícia del passat mes de juliol es fa referència molt específica a la fortalesa científica que té el règim del canvi climàtic i particularment el paper de tots els treballs que al llarg dels anys, des de finals dels anys 80, juntament també amb l'Organització Meteorològica Mundial, però que des de ja finals dels anys 80 l'IPCC, en el qual a més també han participat professors d'aquesta casa com a autors dintre d'aquest organisme, ha desenvolupat. Fortalesa científica, però que en definitiva també serveix perquè després puguin els estats prendre decisions, per tant, decisions polítiques, i per la realització, per l'adopció d'aquestes decisions polítiques, el que es requereix és articular un sistema en el qual, un règim en el qual puguin participar tots els estats, en principi tots aquells estats que són part en el conveni marc del canvi climàtic de l'any 1992 i en els instruments posteriors. En el conveni marc de l'any 92 gairebé són parts la totalitat dels actualment estats. Després ho veuré, però en total hi ha 198 estats parts, entre ells també com a agrupació, de fet, la Unió Europea. Hi ha molt pocs estats o entitats estatals que estiguin a fora, curiosament, el cas d'Andorra, per exemple, Andorra no és part, o, per exemple, el cas de la Santa Seu, que tampoc no és part. En qualsevol cas, què vol dir això? Això vol dir que cal prendre decisions polítiques que estan fonamentades sobre el coneixement científic, però aquestes decisions polítiques es discuteixen i es negocien en entorns polítics i en entorns jurídics, com és el que s'articula justament en aquest espai que configura la conferència de les parts. En aquest sentit, sí que és important assenyalar que, com es pot veure aquí una mica, a mi m'agrada aquesta diapositiva perquè es veuen totes les diferents possibilitats de les coalicions, i segurament n'hi ha més en els últims darrers anys, perquè la diapositiva ja és una mica antiga. Però en qualsevol cas el que sí que vull assenyalar és que són diferents actors, bàsicament estats, després hi ha els observadors, com ha mencionat també la vicerectora, però els observadors poden intervenir, tenen dret de veu, però no prenen decisions, poden fer lobby, que és bàsicament el que fan, poden fer lobby, però no tenen la capacitat de poder exercir el dret de vot. Bàsicament són estats, algunes agrupacions de caràcter regional, és el cas de la Unió Europea, formalment com a tal, és l'únic cas que es preveu, però després aquests estats fan múltiples coalicions entre ells i pertanyen a la vegada a diferents grups
En funció de què? En funció dels seus interessos, de les seves prioritats, dels condicionants que cada un d'ells tenen. I en una sessió que es discuteixi un tema els podem trobar defensant una determinada posició que potser, no seria estrany, pot inclús ser diferent o contradictòria inclús amb altres posicions que puguin estar defensant quan defensen altres articles o altres aspectes de l'acord. La Unió Europea en això és una experta. Per això moltes vegades els negociadors els veiem sempre amb el mòbil a la mà, perquè mentre estan assistint a una reunió, a una de les sessions, estan veient què és el que passa a les altres sessions, perquè són tot sessions que es desenvolupen de manera paral·lela. Hi ha casos on, a més, per exemple, en el grup del que tradicionalment es denomina el grup del 77, que és una denominació que ja ve des de Nacions Unides des dels anys 60, el grup del 77 inicialment eren els països no alineats, però bàsicament després va englobant tot el que són els països en desenvolupament, segons la categorització que fa Nacions Unides. Xina està dintre d'aquest grup i això ha marcat la posició de Xina en tots aquests anys de negociació. Però Xina està en aquest grup quan li interessa i fora d'aquest grup quan li interessa. Per això a vegades podem trobar el grup del 77 més Xina i el grup del 77 a seques. Són totes aquestes denominacions, però que una mica el que reflecteix és la diversitat d'actors o d'estats i d'interessos i de prioritats que puguin tenir. A partir d'aquí, quin és el règim que s'articula? El règim que s'articula és bàsicament un règim relativament complex, on el que tenim és un conveni, que és el conveni marc, que és el conveni de 1992, que és el conveni de Nacions Unides sobre el canvi climàtic, el que es va adoptar l'any 1992 a la conferència de Porto Alegre, que ahir també el president Lula mencionava la possibilitat de reprendre l'entusiasme que va acompanyar l'any 92 l'adopció de tots aquests instruments, recuperar-lo en el 2025, cosa una mica difícil. Aquest és el conveni marc, aquest és un conveni que el que fa és estructurar aquest règim, fixa el que són els grans objectius, en aquell moment es deia evitar qualsevol interferència amb el funcionament del sistema climàtic, estableix d'alguna manera els grans principis en els que es fonamentarà aquest règim, el principi de la precaució, un principi molt important en el context del desenvolupament del règim, el de les responsabilitats comuns però diferenciades, conforme ara a les capacitats nacionals, o, per exemple, el mateix concepte de l'equitat intergeneracional, la imposició d'un cert deure moral de preservar per a les generacions futures el gaudi del sistema climàtic que tenim avui en dia. Aquest és un conveni de caràcter marc que s'havia de desenvolupar. S'havia de desenvolupar a través de què? Bàsicament a través de les pròpies decisions que s'adopten dintre del marc d'aquest conveni a la conferència de les parts, a les famoses COPs, és l'òrgan on es troben les delegacions dels estats i on es prenen les decisions, que és el que dona vida al conveni, i després l'altra via de desenvolupament del conveni era la d'anar adoptant instruments complementaris. I aquest és el paper que tenen tant el protocol de Kyoto de l'any 1997 com l'acord de París del 2015. En el protocol de Kyoto, que s'adopta l'any 93 i entra en vigor el 2005, són molts anys, que entri en vigor significa que es comenci a aplicar les disposicions d'aquest text. El fet que passin tants anys entre el moment en què s'adopta el 97 i entra en vigor l'any 2005 és essencialment perquè respon també a l'estratègia o a la geoestratègia que fan els propis estats part a l'hora de, voler quedar obligats o assumir determinades responsabilitats. En aquest cas, per exemple, era bàsicament el cas de la Federació Russa, en el moment en què s'estaven negociant diversos dels mecanismes que han de facilitar el compliment del conveni, com és el tema del mercat d'emissions i el fet que s'admetessin o no determinades crèdits que es permetien comptabilitzar com si fossin reduccions d'emissions. Com que la Unió Soviètica s'havia desmembrat
i el moment en què es comptaven els nivells de les emissions que calia reduir era 1990, l'ex-Unió Soviètica fins al 1990 tenia unes emissions molt altes, en el moment en què es desmembra baixen les emissions, la Federació Russa succeeix en aquest paper a l'ex-Unió Soviètica, per tant, hi havia una suma o una quantitat negativa d'emissions. El que volia la Federació Russa era poder-les vendre dintre del mercat de les emissions. D'acord? En aquest cas, són 192 parts, les parts del protocol de Kyoto, són parts que són parts en el conveni marc. El cas més rellevant en aquest sentit, per exemple, pel que fa a les absències, és el dels Estats Units. Els Estats Units mai va ser part del protocol de Kyoto, el va arribar a signar sota l'administració Clinton, però la primera administració Bush va decidir no ratificar-lo. Canadà, que en aquell moment també era l'administració del president Harper, que era, diguem, de la mateixa línia que el president Bush als Estats Units i feia bàsicament mimèticament el que feia als Estats Units, el 2012 també es va retirar del protocol de Kyoto. El protocol de Kyoto el que feia era reproduir aquestes obligacions genèriques del conveni marc amb un plantejament ja més operatiu. És a dir, bàsicament el que feia és, a partir d'aquest criteri de diferenciar aquells països desenvolupats que tradicionalment s'han beneficiat de poder emetre totes aquestes emissions de gasos d'efecte hivernacle per desenvolupar les seves economies, respecte a aquells que no ho han pogut fer perquè es trobaven sota un règim colonial, perquè eren països en desenvolupament, etc., simplement no ho han fet. El que fa és, a partir d'aquí, establir una obligació de reducció de les emissions dels països desenvolupats. I el que fa és establir, a partir del conveni, quins són els objectius quantificats de reducció, és a dir, quines quotes s'hauran de reduir amb un any de referència, que és el 1990, sempre es comptabilitza amb aquest any, i per un període determinat, perquè el protocol de Kyoto funcionava com en períodes de compromís, i el primer període de compromís era del 2008 al 2012. Per tant, el que deia el protocol de Kyoto és per 2012 els estats desenvolupats han d'acreditar que han fet aquestes reduccions de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Què passava a partir del 2012? De fet, des del moment en què entra en vigor el protocol de Kyoto ja es comença a negociar un nou acord, que serà l'acord de París. Però, en aquell moment, al mateix temps que es negocia aquest nou acord, es comença a negociar què es farà en l'interín, quan s'acabi el primer període de compromís el 2012, fins que no es comenci a aplicar aquest possible nou acord que s'havia d'adoptar. I això és el que porta a l'esmena de Doha, que és una esmena que el que feia era fixar un segon període de compromís, del 2013 al 2020, i establir noves fites de reducció d'emissions per als estats parts. Condemnat al fracàs des del dia que es va adoptar, per dir d'una manera, s'adopta el 2012, però no entra en vigor per manca de ratificacions, perquè com que també és una esmena a un tractat internacional, era necessari que els estats manifestessin el seu consentiment i, de fet, quan entra en vigor ja s'estava aplicant pròpiament a l'Acord de París. L'Acord de París, desembre del 2015, és el tercer gran instrument. És l'acord que actualment estableix quins són els mecanismes, quin és el règim, quines són les obligacions, quines són les responsabilitats. És un acord on, de fet, tornen a formar-hi part molts dels estats part del conveni marc, gairebé tots, 195. De fet, inicialment només hi ha 3, si no recordo malament, que no en són part, que són països com el Iemen o el Iemen, em sembla que era un, i ara no recordo quins eren els altres dos, però són 3 països relativament... Líbia, i el que també es troba i s'ha trobat en aquesta situació, òbviament, és el cas dels Estats Units. Els Estats Units ja es va retirar de l'Acord de París durant la primera presidència, durant la primera administració del president Trump, en el 2020, després va tornar a incorporar-se amb la presidència Biden i ara
de fet ja s'ha notificat que es torna a retirar de l'Acord de París, retirada que es farà efectiva, de fet, el mes de gener. Per tant, ara per ara, els Estats Units segueix obligat a les obligacions de l'Acord de París. Què és el que fa l'Acord de París? L'Acord de París el que fa és establir obligacions i mecanismes, de fet, per facilitar el compliment d'aquestes obligacions. L'objectiu en aquest cas és un objectiu, si es vol, una mica genèric, impedir que augmenti la temperatura del planeta fins a superar o evitar que se superin els 2 graus centígrads i a poder ser limitar aquest augment a 1,5 graus centígrads. Per fer això, l'Acord de París el que fa és establir diferents obligacions per als estats part que tenen a veure d'una banda amb la mitigació, la reducció de les emissions, un capítol que no s'havia contemplat en el protocol de Kyoto en absolut i que molt poc apareixia també en el conveni marc, l'adaptació al canvi climàtic és tan o més important que la reducció de les emissions. Un altre element és el que s'anomena les pèrdues i els danys, és a dir, quan no hi ha possibilitat d'adaptar-se perquè ja les conseqüències són tan extremes que ja s'estan causant aquests danys, com es compensen aquestes pèrdues i aquests danys? Això s'incorpora també amb l'Acord de París i el tema també que ja ha mencionat abans la vicerectora del finançament. Qui financia tot això? I com es financia? Quins operadors financien això? Finançament només públic, finançament privat, amb quines quantitats, per fer què? Aquest és el gran què i el gran element, per dir-ho així, de la negociació. La diferència amb el protocol de Kyoto és que en aquesta ocasió el plantejament que fa l'Acord de París és un plantejament que es diu de caràcter ascendent, és a dir, ja no és l'Acord de París que fixa quines seran les quotes que tots els estats han de reduir, sinó que són cada un dels estats parts els que decideixen de quina manera contribueixen a aquest objectiu general d'impedir l'augment de la temperatura. Per tant, són ells els que decideixen quin tipus de reducció faran. Se segueix mantenint el criteri de diferenciar entre els estats. Ara tots els estats tenen obligacions de reducció, però d'acord amb el principi de les responsabilitats comuns però diferenciades, ho faran conforme a les seves circumstàncies nacionals. Un dels temes que suposadament també es discuteix en la COP i que es va resoldre de fet en la COP anterior és els mecanismes que s'anomenen de flexibilitat, principalment el que ara s'anomenen els enfocs cooperatius, i entre ells principalment la possibilitat de comprar i vendre emissions per comptabilitzar-les en el llistat d'obligacions que té l'Estat per la reducció. D'altra banda, també, els objectius que ara es fixen ja no funcionen per períodes de compromisos, sinó que, per exemple, aquestes contribucions que fan les parts, les contribucions nacionals determinades que fan les parts per dir com col·laboraran, com contribueixen a l'objectiu final, s'han de presentar cada 5 anys. Aquest any s'havien de presentar al febrer, després m'hi referiré. Igualment també s'estableix un mecanisme per anar valorant cada 5 anys de quina manera... Surto? De quina manera es comptabilitzen totes les contribucions nacionals de tot l'Estat, que és, de fet, el balanç global que es va fer l'any passat en la conferència de Baku. Aquest és una mica l'esquema d'evolució, perquè és un sistema que és molt viu, és molt dinàmic, aquest sistema de presentació de les contribucions nacionals cada 5 anys que s'acompanya amb l'anàlisi, amb el balanç conjunt que es fa també cada 5 anys, que al mateix temps també s'acompanya amb una sèrie d'informes que han de presentar els estats també de manera periòdica. Tots porten, d'alguna manera, la idea és l'objectiu aquest de la neutralitat climàtica que també s'ha mencionat abans. A partir d'aquí, la conferència de les parts, qui pren les decisions sobre tots aquests aspectes, sobre com s'han de fer totes aquestes coses, com s'ha de complir amb aquestes obligacions, qui ha de complir-les. Bàsicament ho fa la conferència de les parts, d'acord?
I la conferència de les parts, com deia, és un dels òrgans, una de les estructures que preveu el conveni marc. En aquest cas, el que ens trobarem és que tenim, de fet, 3 conferències de les parts que actuen i que reuneixen de manera paral·lela. Nosaltres parlem de la COP30, però la COP30 inclou la conferència de les parts del conveni marc sobre el canvi climàtic, que té unes parts, entre elles Estats Units, la conferència de les parts del protocol de Kyoto, perquè el protocol de Kyoto no s'ha extingit, segueix vigent, que té unes altres parts, la majoria coincidents amb les del conveni marc, i la conferència de les parts de l'Acord de París, que també té, comparteix les parts, però que també té la seva agenda i el seu tema. Normalment, això, bàsicament, el que pretén és reflectir una mica com comença i com acaba la conferència de les parts. Com comença la COP30? La COP30, que va començar oficialment ahir, comença bàsicament amb el que és el plenari de l'apertura de la conferència, que es va passar també a Sant Matí, etc. Aquí què trobem? Aquí trobem principalment també representació dels estats, part en el conveni, normalment representació al nivell, caps d'estat, caps de govern, etc. I representació, òbviament, també de l'estat que fa d'amfitrió, que és el que està fent de secretari formal, en aquest cas, de la conferència de les parts. Però, a més del que és pròpiament l'estructura de la conferència de les parts, es reuneixen també els òrgans subsidiaris del conveni, que essencialment, en el cas del canvi climàtic, és l'òrgan subsidiari sobre assessorament científic i tecnològic i l'òrgan subsidiari d'implementació, que també es reuneixen, tenen la seva presidència, tenen representació de les delegacions de les parts, i paral·lelament a tot això es reuneixen els grups de contacte, per exemple, de cada una d'aquestes diferents coalicions que mencionava abans, que també segueixen discutint, que segueixen negociant, i a part d'això, evidentment, tot el que són les consultes informals. Tot el que són les consultes que poden ser bé multilaterals, bé bilaterals, totes de passillo, no són de passillo perquè es fan en sales i estan, diguem, assignades, però que es produeixen i és on realment es negocien els diferents aspectes. I com s'acaba? Normalment la COP s'ha d'acabar amb un acord que s'adopta per consens. De fet, un dels aspectes principals que adopta o que va adoptar ahir la conferència de les parts va ser, a més de l'agenda, que ja va haver-hi problemes de l'agenda perquè en el moment en què es va presentar l'agenda van haver-hi diversos blocs d'estats que van demanar que s'incloguessin punts nous en l'agenda, el qual ja era bloquejar la COP d'entrada, era bloquejar-la d'entrada, perquè en altres ocasions això ja ha portat 2 o 3 dies de discussió, i aquí la presidència brasilera va ser molt hàbil, de moment per lo que sembla, perquè va dir que no hi havia temes nous i va passar-ho tot a consultes entre les parts. I va dir, no, vostès sobre aquests temes organitzarem consultes promogudes des de la presidència, vostès discutiran, parlarem, i després jo ja informaré com a presidència dels resultats d'aquestes consultes. Amb la qual cosa, com a mínim, s'ha tret el problema de sobre fins al dia 15, que és quan ha d'informar sobre aquestes consultes. Però, per exemple, un dels temes que es volien incorporar eren els temes que feien referència a comerç i canvi climàtic, i molt particularment un instrument de la Unió Europea, que és el mecanisme sobre ajust de carboni en frontera. I la Unió Europea, òbviament, quan no, això no ho hem de parlar aquí, això sí de cas, ho hem de parlar en el marc de l'Organització Mundial de Comerç, però no aquí, el foro és un altre, i això la presidència ho va salvar. Però llavors l'altre aspecte que, per exemple, va adoptar la presidència és el reglament, perquè, clar, òbviament, la conferència ha d'adoptar el seu reglament. El reglament és un reglament de l'any 96, i el que fa la presidència és adoptar el reglament de funcionament de la conferència, excepte, diu l'article 42. Què diu l'article 42? L'article 42 diu que si la conferència de les parts no pot assolir el consens, i el consens no és que tothom voti que sí, és simplement que ningú digui ai, però jo no m'agrada. I ha passat alguna vegada i s'ha bloquejat el resultat de la conferència. Doncs l'article 42 permetria que si no s'assoleix aquest consens es pogués anar per una votació per una majoria de 3/4 parts. I la COP, com cada any ha fet, aprova
el reglament, excepte aquesta disposició. Per tant, segueix obligada a decidir per consens. Per tant, al final, si hi ha consens de totes les parts, hi haurà decisió de la COP. Si no hi ha consens de totes les parts, com a mínim, la conferència de les parts pren nota del que s'ha estat discutint. Però, clar, que hi hagi consens vol dir que ningú aixequi la mà i digui doncs jo no. Això és un aspecte important. Perdó, que ja veig que ja estic arribant al temps. Simplement, com funciona la COP? Doncs bàsicament són negociacions que es desenvolupen en aquests diferents nivells, principalment en els grups de contacte, dintre de les pròpies coalicions, dintre dels òrgans subsidiaris, en diferents grups de treball. Tot això es va aprovant o no i va passant fins que arriba al plenari. El plenari es reuneix cada dia, de fet, al finalitzar la sessió, adopta o no adopta decisions, pot no adoptar-les i passar-les als propers plenaris i, finalment, doncs, la texta final de les decisions que s'adoptin és la que normalment s'hauria d'adoptar el darrer dia de la conferència de les parts de la COP. Fins ara, les conferències de les parts s'han anat produint, de fet, a partir de l'any 1993, amb el conveni marc. Se n'han produït moltes. Aquí simplement he assenyalat algunes de les que han sigut més representatives. Menciono, per exemple, a la conferència de les parts del canvi climàtic del conveni marc de l'any 97, es va adoptar el protocol de Kyoto. A l'any 2009, a la cimera de Copenhague, la COP de Copenhague, és important perquè allà ja es veu que el sistema del protocol de Kyoto, que sigui el tractat el que fixi quotes específiques pels estats, això als estats no els hi va, i aquí ja es veu que el model canvia, i de fet ja a la conferència a la COP de Copenhague l'any 2009 ja es decideix que siguin contribucions nacionals dels estats i no obligacions quantificades per part del tractat. A la conferència de París és quan s'adopta el conveni marc, la de Glasgow s'adopta el pacte climàtic i, bàsicament, a les darreres, principalment, sobretot a l'última, la de Baku, s'adopta un element important, però que ara s'ha de desenvolupar, que és el nou objectiu quantificat col·lectiu pel finançament climàtic. A partir d'aquí, quines són les qüestions que bàsicament es discuteixen en la conferència de Betlem? Bàsicament, el tema de les contribucions nacionals determinades, òbviament, és el que diu cada estat que farà per reduir no només les emissions, sinó per reduir també els impactes del canvi climàtic, per tant, inclou també mesures d'adaptació. S'havien de presentar el mes de febrer d'aquest any, s'havien de presentar el mes de febrer. El mes de setembre només se n'havien presentat unes 60, que només cobrien un 30% aproximadament de les emissions. Ara, de pressa i corrent, algunes parts han també col·locat la seva, entre elles la Unió Europea. La Unió Europea, de fet, el dia 4 de novembre o el 5 de novembre, el Consell de Medi Ambient va adoptar l'acord, en principi, per la posició comú que ha de defensar en la discussió amb el Parlament, en el que establia una reducció d'un 67 a un 72% respecte a les emissions de 1990 per l'any 2035 i un 90% per l'any 2040. Però això, ha sigut bàsicament per arribar a la COP amb alguna cosa, per no arribar amb les mans buides, perquè ara el Consell això ho ha de negociar amb el Parlament Europeu. I s'inicia el que s'anomena el triàleg entre el Consell, el Parlament i la Comissió. Que és veritat que finalment el que s'ha adoptat es parla d'aquest 90% per l'any 2040, però tampoc no és un 90% real perquè, degut a les pressions d'alguns dels estats membres de la Unió Europea, s'ha rebaixat l'objectiu inicial i s'ha admès que un 5% d'aquesta reducció es pugui fer per la via de la compra i venda dels crèdits d'emissions. Per tant, la realitat és que ja no és un 90%, és un 85%. I a part d'això hi ha també altres mecanismes que dilueixen força aquesta obligació. Però és que la Unió Europea tampoc ja no és la que era.
Ningú, som els que érem. I la Unió Europea tampoc. I el que està negociant ara en el Consell de la Unió Europea, les representacions de les delegacions nacionals al Consell de la Unió Europea, ja no comparteixen, com a mínim, l'agenda verda que compartien fa 10 anys. I ara tenen altres prioritats. L'altre cas també rellevant és el de Xina, per exemple. Xina, com que sempre s'ha considerat aquests efectes un país en desenvolupament, mai s'ha vist obligat a presentar unes quotes de reducció de les emissions. Sempre ho havia fet presentant uns objectius de reducció d'emissions d'intensitat de les emissions, però no en volum absolut. I aquest any, per primera vegada, Xina ha presentat un objectiu de reducció absolut de les emissions, un 7%, també per 2035. És important això perquè Xina, amb tot aquest procés de negociació del canvi climàtic, i això segur que ho han llegit a la premsa, etcètera, i en els medis, Xina, com que Estats Units ha marxat, Xina, que té a més un mercat brutal pel que fa a les energies netes i que ha de col·locar totes les seves plaques solars i a més té els minerals estratègics per proveir tota aquesta transició energètica i tot això, Xina està agafant tot l'espai que ha deixat als Estats Units i que és incapaç d'agafar la Unió Europea. Aquest és un dels temes principals. Un altre dels temes importants és que en la conferència de Baku es va tancar ja la discussió sobre el que és el reglament de funcionament de l'Acord de París, bàsicament el que és el Paris Rulebook, i principalment per un tema molt important, que és el tema dels enfocs cooperatius, que és essencialment el del mercat d'emissions, bàsicament, i el dels projectes conjunts, i com els estats poden obtenir crèdits per reduir emissions bé en el mercat o bé invertint en projectes de reducció d'emissions que es fan en el territori d'altres estats. Aquest és un altre dels temes importants, essencials, que també s'ha de discutir ara com tot això es posa en marxa. Perdó, en el cas de les contribucions nacionals determinades, simplement assenyalar, una de les grans discussions ara és, atès que l'any passat es va fer el balanç global del 2023 i el resultat va ser que amb el que estaven aportant les parts la temperatura superava amb escreix els límits establerts, de quina manera els estats han d'enfocar aquestes contribucions nacionals perquè siguin més ambicioses en la línia del que marca aquest balanç global. La pregunta al final és, i ara que tenim el balanç global, què fem? Perquè, clar, podem tenir el balanç global i posar-lo en un calaix. I aquesta és també la discussió. Un altre dels temes essencials en aquesta discussió d'aquest any és el tema de l'objectiu global d'adaptació, que essencialment l'objectiu global d'adaptació, que de fet ja s'articula a partir de la conferència de Glasgow, el problema que té és que les parts, els estats, no parlen el mateix llenguatge en matèria d'adaptació. És molt difícil trobar un llenguatge comú per parlar d'adaptació amb estats en circumstàncies tan diferents, i el que s'ha estat fent fins ara ha sigut estar treballant amb tota una sèrie d'indicadors, però van començar com amb 10.000 indicadors i el que han aconseguit ara és deixar-ho amb 100 indicadors. I el gran èxit serà si aconsegueixen aprovar aquests 100 indicadors per articular les accions en matèria d'adaptació. Igualment, la segona part és, i un cop tinguem els indicadors i sabem realment on estem, qui financia què? Com es financia tot això? Perquè el problema del finançament segueix sent un problema diabòlic dintre del conveni, que és l'última part també i una de les parts més importants d'aquesta conferència. En la conferència de Baku l'any passat es va anomenar la conferència de finançament. El que va fer la conferència va ser, el que va fer la COP de Baku va ser establir aquest nou objectiu quantificat pel finançament climàtic, va establir el compromís d'augmentar el finançament climàtic fins als 1,3 bilions
de dòlars per l'any 35, per el 2035, augmentar l'objectiu dels 100.000 milions de dòlars anuals a 300.000, però tot això ara s'ha de veure com es fa, com s'articula, qui posa aquest finançament, si es demana no només finançament públic, sinó també finançament, sobretot privat. El problema d'aquest finançament, que va adreçat als països en desenvolupament fins ara, ha sigut, en molts casos, el fet que a vegades el que s'ha fet, no s'ha creat finançament nou o s'ha creat molt poc finançament nou, majoritàriament aquest finançament ha vingut d'allà de les línies de finançament al desenvolupament existents i en moltes ocasions també aquest finançament nou ha vingut en forma de crèdits o préstecs, que només fa que ampliar el deute dels països en desenvolupament. Per tant, aquest serà un altre dels grans reptes d'aquesta conferència. I m'aturo aquí perquè ja tinc la sensació que m'he passat del temps. Simplement, hi ha altres temes també que també es discuteixen, perquè al final, en una COP de canvi climàtic, es parla de canvi climàtic, però bàsicament del que es parla és d'economia, de desenvolupament, de sistemes alimentaris, de salut, de biodiversitat. O sigui, una cosa és el títol de la COP, canvi climàtic, però l'altra cosa és tot el que hi ha per sota, que són bàsicament opcions polítiques, econòmiques, socials, geoestratègiques dels estats parts. I aquests són també alguns d'aquests altres temes que es discuteixen en el context de la COP. I en tot cas ho deixo aquí i m'excuso perquè he superat, em sembla, el temps que se m'havia assignat. Doncs aquí ho deixo. Jo que menjava. Simplement, el tema d'aquest calgui consens entre tots no retarda? El tema que calgui consens entre tots ho retarda i, segona, pot simplement impedir. És un fracàs. I no seria hora de deixar aquest article... Però clar, és que qui ha de decidir si es modifica el reglament és la pròpia conferència de les parts, són els propis estats parts. Ningú vol quedar... O sigui, molts d'aquests convenis ambientals, la majoria, s'adopten per consens les decisions de la conferència de les parts, però en molts convenis hi ha aquesta possibilitat que si no es pot assolir el consens, hi hagi l'opció d'utilitzar un sistema de votacions per una majoria qualificada, la majoria de les vegades de 2/3 parts, de 3/4 parts, el que sigui, que ja són majories molt qualificades. Però en el cas de la COP, ja dic, és consens. I el consens és això, vull dir que l'últim dia, a les 12:15, les 2 de la matinada, quan està el president dient i ara estem a la COP del conveni marc i adoptem la decisió 1. I de fet el que diuen, si s'hi fixen, si ho miren en algun dels vídeos, el que diu el president normalment és, i amb una certa rapidesa sempre és, veient que no hi ha cap objecció, s'aprova la decisió, i pica amb el martell, perquè segueixen picant amb el martell. Passo a la segona decisió tal. Veient que no hi ha cap oposició, s'adopta la decisió, i pica. Al moment en què el president pica el martell, ja s'ha adoptat la decisió. Però clar, si en aquest 30 segons, entre que acaba de llegir la decisió i diu la frase que veient que no hi ha oposició s'adopta la decisió, algú aixeca la mà, aleshores ja és imprevisible. I ha passat en altres ocasions, i ha passat en altres cops. No moltes, perquè al final què prefereixen els estats? Adoptar una decisió de mínims, rebaixar el to de la decisió, que no públicament enfrontar-se amb la idea del fracàs de que la conferència, com va passar per exemple a Copenhague va ser, em sembla que Nicaragua
i Bolívia, en el seu moment, que van aixecar la mà i no es va poder adoptar cap decisió i simplement la conferència pren nota del que s'ha discutit i del que s'ha adoptat. Però clar, això és un fracàs. Però clar, al final són els estats els que estan negociant. És a dir, la societat civil, les universitats, poden fer molt lobby i fan molt lobby. Les empreses, a veure, les últimes COPs han sigut una mica un mostrari del lobby empresarial ben fet en el sentit de potent que s'han celebrat d'entrada en països que, des del punt de vista dels drets humans, els drets socials, l'esperit, si tu vols, més ecologista, s'ha fet en països productors de petroli, sota un règim autoritari, on no es permetia ni una manifestació, perquè normalment les COP sempre s'acompanyen de manifestacions a tort i a dret, a l'entrada, a la sortida, ni una manifestació, ni un problema. S'han fet en aquest tipus d'estats. En aquest sentit, clar, dius, bueno, és que... I al final són aquests també els estats que han de decidir. I són aquests els estats que decideixen qualsevol aspecte. Si s'ha de prendre una decisió per modificar el reglament, la decisió l'ha d'adoptar la COP i l'ha d'adoptar per consens, per poder després votar per majoria. I són els estats, o sigui, tota la societat civil al voltant i tot el moviment civil que hi ha al voltant de les COPs pot fer molt lobby, pot fer tot, però qui decideix són els estats. El fet que ara mateix s'estigui celebrant a l'Amazones, significa això que traurem uns resultats de protecció dels boscos, el president Lula vull muntar un mecanisme de protecció dels boscos de manera permanent i que l'Amazonia i que els pobles indígenes i tal. Però clar, després surten els negociadors de les delegacions nacionals i diuen, escolta'm, miri, és que nosaltres estem tancats 24 hores sobre 24 hores en una sala que a més normalment no té finestres. Diu, per tant, nosaltres que estiguem al mig de l'Amazones o que estiguem a Bonn o que estiguem a Ginebra o que estiguem a qualsevol altre lloc, no té... Són els estats. Com s'incideix? De la manera més bàsica i més fàcil, votant a les eleccions que voten la ciutadania, votant a les eleccions nacionals, aquí cadascú consideri que s'ha de votar, votant a les eleccions al Parlament Europeu. El problema de la Unió Europea ara amb la quota de reducció, amb l'objectiu de reducció, és que té un Consell on a dintre del Consell té representants, òbviament, de governs de dreta i d'extrema dreta, poc partícips de tot aquest moviment, però és que té un Parlament que tampoc no li va molt al darrere. Però clar, aquest Parlament l'hem votat nosaltres i els senyors que estan representant, que estan a les delegacions dels estats membres en el Consell de la Unió Europea, els hem votat nosaltres. Potser més que gastar-se 5.000 euros per anar a la COP de Brasil, val més la pena pensar què voto a les properes eleccions. És una opinió personal. No té cap una, però és una opinió personal. Hola. Hola, hola. Bé, estem dispersos. Per aquí. Moltes gràcies per tota la presentació, Marc. Una pregunta. Quan jo me l'estava preparant i llegint-m'ho, diu, hi ha 6 eixos i cada eix té 5 objectius. Això, diguem, aquests 6 eixos que tractaran amb un total de 30 objectius, com es manifesta estructuralment? És a dir, en la metodologia, millor dit, de la COP. Que cada dia toquen un eix o que són temes... En la conferència de les parts, els temes es negocien. De fet,
en diferents nivells, perquè hi ha com diferents estructures dintre de la COP. Normalment hi ha molts dels temes, la majoria d'ells, que es discuteixen dintre dels òrgans subsidiaris. Bé sigui l'òrgan d'assessorament científic i tecnològic, bé sigui dintre l'òrgan d'execució. L'agenda que cada un d'aquests òrgans subsidiaris prepara, juntament també amb l'agenda que té la COP per la discussió, es pot articular per temes i per eixos, però bàsicament la discussió es produeix sobre les disposicions, diguem, afectades de l'acord. És a dir, quan un va allà el que llegeix a l'agenda, per dir-ho així, pot ser, sí, doncs hi ha una sessió promoguda per la presidència per captar les opinions o per discutir els temes vinculats, no sé, amb la participació dels pobles indígenes en la gestió del règim del canvi climàtic, per exemple. Llavors, allà va una mica, hi ha les parts, però hi ha també moltes de les organitzacions no governamentals, representació, en aquest cas, que sigui dels pobles indígenes o el que sigui. I tothom diu la seva. I la presidència va prenent nota de tot això. Després tot això ho informa a la conferència de les parts a la COP. Però les discussions reals són les que s'acaben produint i que venen, per exemple, sota el títol, ara m'ho invento, a línia 3 del paràgraf 3è de l'apartat 2 de l'article 6. I què s'està negociant aquí? Doncs, no sé, ara perquè he dit l'article 6, per exemple, els temes del comerç d'emissions. I, de fet, les decisions, sí que després les decisions, diguem, per d'una manera, s'empaqueten amb una terminologia més clara, però, de fet, les decisions són sobre el desenvolupament d'aquestes disposicions. O, per exemple, si un mira l'agenda, hi ha moltes de les sessions, tant dels dos òrgans subsidiaris com de la COP mateixa, que són sobre el paràgraf segon o el paràgraf tercer de l'article 9. L'article 9, què és? L'article 9 és finançament. Estan discutint els temes de finançament. Però, diguem, la manera en què es va avançant a les reunions i la manera en què es van discutint els temes és a partir de, o sigui, amb la vinculació, això quan es discuteixen de l'acord de París, perquè després hi ha les discussions en relació al conveni marc o en relació al protocol de Kyoto. I llavors sí que després és veritat que tot això, diguem, no s'empaqueta, però no sé ben bé com dir-ho, s'estructura de tal manera que puguem definir quins són els eixos de la negociació. Problemes amb si les contribucions nacionals determinades s'han d'ajustar o no s'han d'ajustar als resultats del balanç global de l'any passat, o el tema de l'adaptació i els indicadors, o el tema de les qüestions de gènere, o el tema del paper de l'agricultura intensiva i la desforestació. Llavors, tot això és el que es va desplegant. Però el que es troba el negociador allà és que si no sap a què es refereix a la línia 2 del paràgraf 3è de l'apartat 2 de l'article 6, i això quan són delegacions molt grosses, aquesta és l'altra diferència. Quan hi ha delegacions molt grans, amb molts experts, tècnics, polítics, el que sigui, és molt fàcil, no és molt fàcil, però és més fàcil cobrir totes les diferents reunions i estar tot arreu. I si hi estàs, pots dir i pots incidir. Amb delegacions, normalment de països en desenvolupament, que solen ser molt menys, diguem, o sigui, són molt més petites, que moltes vegades venen dos polítics i dos tècnics i que han d'assistir a 15 reunions a la mateixa hora, al mateix dia, amb 15 sales diferents, vol dir que no hi són. I si no et compten llavors amb el paper que fa la coalició, la coalició dels països menys desenvolupats, o la coalició dels països d'Amèrica Llatina, o el grup 77 amb Xina o sense Xina. Si no tenen la confiança que la coalició parlarà per ells, llavors estan, i si no hi són, no estan presents, no poden imposar tampoc llavors els seus interessos. Gràcies.
Hi ha més preguntes? Si no, doncs gràcies i seguirem la sessió. Sí, moltíssimes gràcies a la Mar per aquesta classe magistral en 20-25 minuts. I de fet ha introduït un tema, que és del que ens parlarà ara en Marcel, que és sobre el rol de les empreses a la COP i com aquestes fan lobby. Un lobby que, com ha apuntat la doctora, s'ha intensificat en els darrers anys. Marcel Llavero Pasquina és investigador postdoctoral a la UB, on estudia precisament el paper d'aquestes empreses de tipus petroler en la descarbonització de l'economia dins del projecte de recerca de l'Atlas of Unburnable Fossil Fuels que dirigeix el doctor Martí Horta, que enguany participarà a la COP juntament amb Gorka Muñoz, també investigador d'aquí de la facultat. A més, en Marcel coordina l'Atlas Global de Justícia Ambiental, que el podeu trobar a ejatlas.org si feu la cerca a internet. Llavero Pasquina és doctor en Biologia Molecular per la Universitat de Cambridge i ha esdevingut amb el temps un investigador interdisciplinari aplicant els principis bàsics de regulació biològica, evolució i ecologia per estudiar com els sistemes socioeconòmics governen l'extracció i distribució dels recursos naturals. En el seu treball també explora com les identitats, les ontologies i els discursos emergeixen i es relacionen amb el metabolisme social, així com la forma en què les economies extrauen, distribueixen, transformen i dipositen l'energia, els materials i els residus. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Itziar, per la presentació i moltes gràcies també a la degana, vicerectora, per organitzar aquest esdeveniment. Moltes gràcies, Marc, també per la teva presentació tan clara en un tema tan complex i que ho has pogut cobrir gairebé tot el que s'havia de parlar a la COP. Aprofitarem aquesta petita escletxa del rol de les empreses per poder afegir alguna cosa més. També des de l'experiència personal m'agradaria expressar la meva gratitud i també el gran honor que suposa per mi tornar a la Universitat de Barcelona on vaig fer els meus estudis de biologia a la Magda i tot el que vaig aprendre aquí que m'ha sigut molt útil al llarg dels anys de la meva carrera curta fins ara, però que serà també molt útil, no només per als temes de biologia, ara mateix estudio coses d'economia, d'empresa, d'antropologia, però sempre amb el rerefons aquells de les idees de la reproducció, de l'evolució, de l'ecologia, que vaig aprendre en aquesta mateixa casa i com us he dit, és un gran honor estar aquí. Des del setembre formo part d'aquest grup d'investigació, d'aquest projecte de l'Atlas dels combustibles fòssils que no es poden extreure, que no es poden cremar, sota la direcció d'en Martí Horta, aquí a la Facultat de Biologia també. El que fem amb aquest atles dels combustibles fòssils, com podeu veure aquí, tenim una base de dades que hem comprat amb molts diners de totes les reserves de petroli, gas i carbó que tenim en el planeta Terra i amb això, a partir d'això, podem extrapolar i podem calcular quantes emissions potencials tenim amb les reserves energètiques que tenim ara mateix sota els nostres peus, conegudes, perquè també hi ha totes les reserves que queden per descobrir. I llavors, si sabem quantes emissions potencials tenim a sota terra, també, per altra banda, la ciència climàtica, amb els informes de l'IPCC que ens introduïa la Mar, també ens presenten una idea de límits, que són els pressupostos de carboni. Quantes emissions de carboni podem emetre per aconseguir limitar l'escalfament climàtic a 2 graus o a 1,5 graus. I, de fet, també aquests pressupostos de carboni també ens permeten adoptar certs nivells de precaució o de probabilitat d'aconseguir aquests límits de l'escalfament a 1,5 o a 2 graus. I aquests pressupostos de carboni són eines molt útils per traslladar tot aquest coneixement científic del canvi climàtic a decisions econòmiques, a decisions polítiques. Perquè les decisions polítiques, ja ho sabem, en els governs, en els municipis, a les universitats també, als departaments, tot al final acaba depenent d'un pressupost i tot s'acaba discutint i barallant-nos per on s'ha de destinar un pressupost limitat. Aquesta idea del límit dins la negociació és important i això és el que ens porten els pressupostos de carboni. Seguint el principi de precaució, que la Mari ens ha explicat que està inclòs dins el conveni marc, nosaltres hem decidit escollir un pressupost de carboni, o quines són, per tant, aquelles reserves de petroli, gas i carbó que es poden extreure,
Per tal, seguint aquest principi de precaució, per tal de tenir una possibilitat d'un 66%, que tampoc és una gran precaució, de limitar l'escalfament a 1,5 graus. Per què 1,5 i no 2 graus? Doncs aquí introduïm un altre concepte que és molt important en la ciència climàtica i que cada vegada està agafant més pes en les discussions climàtiques, sobretot des d'aquells països del sud global que estan més afectats, és aquesta idea dels tipping points, dels punts de no retorn. A partir de 1,5 graus d'escalfament, que és el que estem vivint avui en dia, 2024 ja està a 1,55 graus per sobre la mitjana preindustrial, a partir d'aquests 1,5 graus es comencen a desencadenar canvis ecosistèmics, canvis a la biosfera i canvis també geodinàmics de com funciona el planeta Terra, que alliberen al seu torn més emissions. Llavors, no suposa una relació lineal d'emissions amb escalfament, sinó el que veiem és un canvi d'estat. D'un escalfament de 1,5 podríem passar directament a 3, a 4 o a 5 graus sense nosaltres tenir res a fer-hi, ja per aquests cicles de retroalimentació del planeta. Alguns dels exemples els tenim molt a prop de casa, com són els incendis forestals, amb més canvi climàtic, més sequeres i més possibilitats d'incendis forestals que alliberen més emissions de CO2. Aquest seria un exemple. Els grans tipping points o punts de no retorn del planeta són el desglàs del permafrost en l'Àrtic i el desglàs de l'Àrtic i la retenció d'energia que tindria aquest canvi de color de la Terra del blanc al blau. Doncs llavors això és per justificar aquesta precaució del pressupost de carboni a 1,5 graus amb el 66% de possibilitats. Això el que ens deixa és un pressupost de carboni que al gener era de 130 gigatones de CO2 i si tenim en compte que tenim una emissió global de 55 gigatones de CO2 anuals, estaríem parlant que el 2027 s'ha acabat el pressupost de carboni si seguim emetent a nivells actuals. No queda pressupost de carboni i això també és el que porta l'Antonio Guterres, el cap de les Nacions Unides, a anunciar que ja s'ha sobrepassat pràcticament el nivell de l'1,5. Què ens implica això per l'Atles i com ho representem a l'Atles i què ens implica per les reserves de petroli, gas i carbó que tenim actualment? Aquí teniu el resum de totes les reserves que tenim en el planeta. L'Atles és com el termòmetre de la situació actual. I en verd, si tot això són les reserves que tenim a tot el món, aquesta petita franja verda aquí és el que ens queda del pressupost de carboni. Aquest és el 1% de les reserves del món, de les reserves d'energia del món, que podem extreure, que ens podem permetre extreure i cremar si ens volem quedar per sota d'aquests 1,5 graus. En negre teniu tot el carbó, que el considerem no extraïble, ja el traiem de l'equació perquè és molt ineficient energèticament i en termes d'emissions. En gris, també ho tenim aquí, són totes aquelles reserves que estan en zones d'exclusió i hem generat unes zones d'exclusió a partir d'uns criteris ambientals, a les zones d'alta biodiversitat, amb espècies endèmiques, a partir de criteris socials i a partir de criteris d'equitat i econòmics, que tampoc cal entrar en el detall. El que és interessant de veure és que totes aquestes taronges són reserves de petroli i gas, ja el carbó ja està descartat, reserves de petroli i gas que ja estan desenvolupades, que ara mateix estan extraient petroli i gas. El gran missatge que ens dona l'Atles de combustibles fòssils és que si realment ens creiem el canvi climàtic, el que hem de fer és començar a cancel·lar projectes en vigor on les empreses estan traient petroli i traient un benefici. El meu rol dins de l'Atles, particularment, és mirar totes aquestes reserves de petroli i gas i a partir de càlculs econòmics estimar quins són els beneficis o quin és el valor. Fàtima, if you can hear us, we'll connect you. No, encara no? Vale, i ho gestiones tu. Doncs estem calculant a partir de les dades i del coneixement que tenim de les reserves existents a partir d'unes dades econòmiques quin és el valor que les empreses fòssils de tot el món s'estan deixant per al camí si limitem l'escalfament global a 1,5 o a 2 graus. Hem fet un primer estudi preliminar, molt per sobre, moltes assumpcions metodològiques, però més o menys el que estem veient és que els beneficis que es deixaria
o que deixarien de guanyar les empreses fòssils i els estats, els petroestats d'arreu del món, si limitéssim l'escalfament global a 1,5, com ens demana la ciència, és de 200 bilions de dòlars, 200 bilions catalans, 200 trilions americans, i això, per posar-ho en perspectiva, és 2 vegades el producte interior brut de tot el món. O sigui, ens hauríem de passar 2 anys treballant tot el planeta sense consumir absolutament res, només per generar el valor que les empreses fòssils i els petroestats s'estan deixant sense extreure per limitar els 1,5 graus. És una dada més? Per mi no és una dada més. Per mi és la quantificació del conflicte d'interès que tenen els petroestats i que tenen les empreses fòssils per descarrilar l'acció climàtica i per descarrilar tots aquests esforços cooperatius. Precisament amb el problema que teníem del consens. Si sabem que Aràbia Saudita s'està deixant per al camí el seu producte interior brut de 15 o 20 anys, que és el que estem més o menys calculant, doncs l'interès que tenen en fer-ho descarrilar això i la possibilitat que tenen en fer-ho descarrilar pel mecanisme del consens és molt important. I fem especial èmfasis en les empreses privades, en Shell, en BP, en Repsol, que envien milers i milers de representants, de lobbistes a cada any a les COP. S'ha calculat que en els últims 4 anys han enviat 5.000 representants les empreses fòssils, que això és molt més dels representants que poden enviar als països més vulnerables al canvi climàtic. I estan allà no precisament per defensar la transició a les energies renovables, ni tan sols defensen altres idees com els mercats d'emissions, com la captura de carboni, però definitivament no estan allà per defensar una eliminació del consum dels combustibles fòssils, estan allà per defensar els seus beneficis. I si hi ha un missatge clau per mi que us volia comentar abans de tancar, és que el que veiem tant amb aquesta investigació com amb l'altra investigació que també ha introduït la Itziar de l'Atles Global de Justícia Ambiental, com també ho veus clarament si vas a una d'aquestes conferències de les parts, és que la qüestió del clima és una qüestió de justícia, on hi ha una minoria global que ha acumulat gran responsabilitat per aquestes emissions i que té una gran responsabilitat política per causar la crisi climàtica, i tenim una majoria global que no és responsable ni de bon tros sobre aquest sistema i sobre totes aquestes emissions històriques que estan patint les conseqüències del canvi global. I també la qüestió climàtica és una qüestió de poder. El poder es concentra en molt poques mans, en països que tenen grans poders d'influència i gran poder de veto. Si Estats Units i Xina no estan d'acord amb alguna cosa, no funcionarà la cosa perquè són els grans emissors. I la gran paradoxa és que com més emets, més poder tens. I això també és un gran impediment al progrés climàtic global, i no només hi ha diferències, injustícies i relacions de poder entre països, sinó també ho veiem molt per classes socioeconòmiques. Hi ha una gran diferència amb les desigualtats socioeconòmiques creixents, amb aquesta classe dels bilionaris, els multibilionaris que està emergent, les empreses que tenen al darrere, els grups inversors que tenen al darrere, tots aquests estan representats a les COPs i estan allà precisament per defensar els seus interessos. I sempre jo m'he quedat amb l'experiència que vaig tenir a l'acord de París, a la COP21. Jo era molt jove en aquell moment i no sabia res del que explicava la Mar, i vaig arribar allà, però és que no em va costar ni un dia de donar-me compte de quina era l'essència del que s'estava negociant allà. I veies per una banda, veies les poblacions indígenes, veies alguns d'aquests països, sobretot els països més vocals, aquests països del Pacífic, que es podria completament esborrar el país del mapa perquè se'n va sota del mar, amb el creixement, amb la pujada del nivell del mar. Ves que aquestes poblacions més vulnerables estaven allà per lluitar per la seva vida, i lluitaven amb tot el que tenien, o sigui, els hi depenia tot, i van allà a deixar-s'ho tot i incansablement a defensar la seva vida, però tenen molt poc poder. I a l'altra banda veies la gent i les agendes dels grups i dels actors que van allà a defensar els seus interessos, els seus beneficis, etc. I això és la realitat, amb la meva experiència, que vius a la COP. Aquesta lluita entre la gent que està defensant la seva vida, la seva capacitat o la seva possibilitat de sobreviure, i la gent que va allà a defensar els seus interessos propis, els seus beneficis i els seus interessos privats. I esperem que des de la ciència també no només podem informar quines són les realitats físiques, geofísiques del canvi climàtic, sinó també puguem il·luminar aquestes diferències de poder
i aquests mecanismes polítics que ens permetrien, a través de l'organització social, dels moviments, de l'organització a través dels estats, de les legislacions, de les accions judicials, també revertir aquests desequilibris de poder i poder trobar les solucions polítiques a la crisi climàtica també. Jo ho deixo aquí i jo crec que ara seria genial connectar amb la Fàtima, que és una companya del projecte de l'Atlas, que ara mateix està a Belém, on estem preparant un side event o un seminari que hem preparat amb una sèrie de grups, amb una coalició d'organitzacions no governamentals i també d'altres universitats. L'UPC també hi participa i presentarem el dijous l'Atlas i alguns dels altres estudis que se'n deriven. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marcel. I com bé ha dit ara la Fàtima, que també col·labora en el marc d'aquest projecte, ens explicarà una mica què és el que suposa organitzar actes d'aquest tipus i quin rol té la ciència en aquest tipus d'esdeveniments. Hello, Fatima. Can you hear us? Yes, I can hear you. Thank you. Thanks for the Can you patience. see me, hear me? Yeah. All right. The floor is yours. Okay, thank you so much. So, hello everyone. My name is Fatima Isamadir and I am a researcher, but maybe you already heard the introduction, so I don't need to get into that. I got a few questions before this meeting, so I prepared that might be interesting for you. So I am joining in from the COP venue. It's a huge place because it should accommodate 50,000 people. And this is an area where you might see some people behind who are working on their laptops. There are some areas like this, and obviously there are many meeting rooms and plenaries and everything you can imagine at a big conference like this. So one of the reasons why I'm here is that with my colleagues, we are bringing or organizing a side event. A side event is a 1.5 hour long session. And you might have seen the flyer of the side event. So we saw the title of it, which is Just Transition to Avoid Climate Also, project potential and strategies. But the main thing is that we have speakers working on a wide range of topics, but all focuses on the swift and just energy transition. So the main aim is to underline the urgency, showing global studies and local impacts. We are going to start with a recap on the Paris Agreement. Basically, the fact that countries 10 years ago agreed to limit the warming within 1.5 degrees, but definitely below 2 degrees. And we will have a study that will show how, if countries are actually doing their climate plans, their climate reporting, the NDCs, so their climate plans according to that or not. I think it's not a secret to say that they are not. And then afterwards, we are going to have many presentations focusing on the main portrait, which is fossil fuels. So we are going to talk about fossil fuel companies. We are going to talk about fossil fuel reserves and potential emissions. We will also have case studies from local communities, which are directly feeling the impact of fossil fuel extraction. And we will also have a part at the end from a few speakers that will focus on the solutions, possible solutions. So we will have a case study from Chile, and we will also have a case study that will involve a national oil company, because national oil companies are also should transition away from fossil fuels. So this is basically the main thing that we will do. So start with the problems, and then
also offer some solutions. Excellent. Thank you so much, Fatima. And I mean, I know that you have been organizing as well some events at COP28 and COP29 this time. Have you seen any differences, or have you experienced it, like, you know, any changes? Or because now the geopolitical situation is a bit different. So if you want to share any insights on that, thank you. I think, yeah. Sorry, we've lost connection for a second. So Maybe if you want to start again. Yeah. So I started with saying that it's a very interesting question, but in general, the organization of a side event at a UN conference like this has its processes. So those processes are not really different if the conference is in Brazil or if it's in Azerbaijan. There are some restrictions in terms of what are allowed outside or inside the venue, because last two COPs were in places where people are not as free to say what they want to say. So for example, in Azerbaijan and also in Dubai, people were not allowed to wave any flags outside of the venue. But inside it was possible, even though inside also there were a lot of restrictions. But in terms of the side event, it is not very different. There is a process, it's quite rigorous and long. There are also some guidelines or suggestions, like for example, all the side events needs to make sure that there is a gender balance between speakers. They also need to make sure that there are organizations, or it is, let's say, preferable to have different organizations or speakers from Global North and Global South. So it actually encourages the collaboration between different places of the world. Now I'll open the floor if someone in the audience wants to ask anything to Fatima related to... Please don't be afraid to speak English. Or participation or anything. And I think if you ask your question not in English, but also because someone did. We have a question. I'll bring the microphone. Cannot hear you now. Hola. Okay, you can hear us? Oh, perfect. Yes. Okay, thanks very much. I have a question. We have learned today here that the decisions are made by the states, and it has to be an agreement at the end of the COP by all the states. And also we have learned that there is a lot of interests coming from private companies, that they do a strong lobby there for their own interests. I understand that there is also the observers coming from universities, research institutions, I suppose other sort of institutions. My question is, how much can you really influence in these negotiations with such a big interest from the private sector, and decisions coming from politicians that some of them they have their own interests and their own agenda. So how, I mean, do you believe, how far can you really go trying to influence the decisions, the negotiations? What is your opinion about that? That's a really good question, and I think this is something that we always ask ourselves. And my quick answer is that just being here and presenting at a side event won't influence the negotiations.
The negotiations are happening throughout the year, actually. They are preparing, but I think they heard about how it works. But what we can do here is connect with others. So others can be really anyone. So even though we cannot really influence the negotiations, we have an easier access to decision makers, for example, or industry, or people from different industries, not just the fossil fuel industries that you heard from Marcel, but from other industries as well. Also, this is a place where you can find academics from all over the world. So I think one of the big things, and that was basically my first thing when I came to my first COP, is to see how we can connect with a lot of people from all around the world. So there is a huge civil society here. When I say civil society, I'm kind of also putting academics in it, because most of the academics here are really wanting to do the right thing. And then also there are a lot of NGOs, there are also local communities, indigenous people. So I think one of the main things that the COP actually gives us a platform for is to connect and make sure that our efforts can be stronger. And in terms of negotiations, I think one thing is important to mention, because we can meet the people who are making decisions, because we can meet people maybe at the negotiation, we can meet negotiators, we can follow up on these connections. And I think that also maybe gives a little bit of influence there. Thanks. Aviam si em sent. Si puc. A mi m'agradaria dir que sorry, Fatih, I think Catalan works best here. I'll translate for you later. A mi m'agradaria dir que sí que les empreses tenen molt de poder i molta influència, i els estats, Xina, Estats Units, etc., i Aràbia Saudita, Rússia, també tenen molt de poder i molta influència, però al final són grups de persones que fallen i que no són déus, o sigui, tenen els poders que tenen, i que la gent que està a favor de més acció climàtica, de més justícia climàtica, són molts i també tenim molt de poder. Hi ha exemples a la COP21, a l'Acord de París, quan va començar la conferència, allò eren 2 graus i no hi ha discussió, no obrirem el debat, i eren 2 graus i s'ha acabat. I al final de la COP vam aconseguir que hi haguessin 1,5 graus com un objectiu aspiracional, no? O sigui, no et donaran la concessió definitiva de canviar-ho tot i ells seguiran amb els seus 2 graus. Però hi ha coses que es poden aconseguir. Recordo també que quan unim forces, perquè això de l'1,5 va ser gràcies a la unió de forces de l'evidència científica amb els països que tenien més en joc amb l'1,5 i la societat civil que estava allà a la COP de París apretant perquè hi hagués l'1,5 amb totes aquestes manifestacions que deia la Mar, etc. Però és gràcies a unir forces molt diverses que tenen potser poc poder però unides generarem molt de poder que pot contrarrestar tots aquests interessos. Fins a cert punt, no vull ser superoptimista. I també recordo a la COP21 va haver una experiència molt bonica de la qual vaig tenir l'honor de formar part també, que va ser una coalició de diversos grups de la societat civil, entre gent jove que lluitava per la justícia intergeneracional, indígenes que lluitaven pel seu reconeixement dels seus coneixements ancestrals, de les seves experiències, i també hi havia el grup de dones que també defensaven les injustícies de gènere dins el clima, grups de sindicats defensant els drets laborals dins la transició. I vam fer una coalició molt àmplia de gent de la societat civil que ens vam acostar a certs països afins políticament i vam aconseguir posar un paràgraf sencer dins el preamble de la COP de París on es reconeguessin tots aquests drets a les diferents identitats que estàvem representades, i el preamble no és vinculant i no pots portar en un judici, però sí que et defineix una mica el marc una mica de la narrativa de l'acord, i va ser una gran victòria també, a pesar que teníem molta gent que estava en contra. Sí que hi ha victòries i sí que es pot guanyar i sí que hi ha poder popular. Des de l'altre projecte que coordino, que és l'Atles Global de Justícia Ambiental,
Aquí monitorem totes les resistències organitzades, ecologistes i socials contra projectes extractius. I un dels grans missatges, hem documentat més de 4.400 protestes arreu del món. Un dels grans missatges d'aquest projecte, de les descobertes, és que la resistència no sempre funciona i moltes vegades és fútil, no pararàs els projectes, però en un 15% dels casos les resistències organitzades des de les associacions veïnals fins i tot, fins a Greenpeace, aconsegueixen cancel·lar projectes extractius. En el cas del petroli i gas baixa una mica el percentatge fins al 10%, però potser a la COP no hi tenim massa a dir, com deia la Fàtima, però quan tornem als nostres llocs d'origen i veiem que hi ha projectes de petroli i gas aquí a Catalunya, podem parlar del MidCat, podem parlar de la petroquímica de Tarragona, tenim coses a dir, perquè sabem el que està en joc amb el canvi climàtic. I el gran exemple és el MidCat, a través de l'organització popular, dels moviments socials i ecologistes de Catalunya, vam aconseguir parar aquest gasoducte, i francesos, i hi havia molts més elements, però es va aconseguir parar un gasoducte que el que acabava fent també era lligar-nos a un futur basat en el gas i lligar-nos a un futur on extraiem el gas d'Argèlia i el fèiem passar per la península Ibèrica per poder seguir alimentant la màquina de consum europeu, la indústria alemana, la indústria francesa, etc., que necessita aquest gas i està famolenca per més gas. I això ho vam aconseguir parar-ho malgrat tots aquests interessos dels estats europeus i de les empreses europees. O sigui que sí que hi ha poder i no són infal·libles les empreses fòssils i els estats. I vols fer 5 cèntims o no? You don't need to transfer it, that's fine. Tinc una pregunta, però era sobre el projecte, de fet. Sobre el projecte que has presentat. No, en relació al tema de les zones d'exclusió, que has dit, bueno, fem servir diversos criteris i tal, però no has entrat. Aquests criteris, d'on provenen? Vull dir, d'on els extraieu? Com decidiu? Has dit criteris socials, criteris ambientals... Doncs aquests criteris es deriven d'una investigació de la literatura, de la climàtica, de la literatura de la justícia ambiental, de l'ecologia, d'una literatura molt diversa i també de focus groups, de reunions entre científics on hem discutit per la nostra comunitat, no dic la comunitat científica en general, sinó el nostre cercle científic, quins eren els elements claus o quines eren les zones prioritàries on havíem d'evitar extreure combustibles fòssils. I d'aquí van sortir els diferents criteris. Un dels criteris importants és que es pugui cartografiar per poder-ho solapar amb on estan les reserves, però inclouen, per exemple, tots els territoris indígenes, estan exclosos, tots els territoris de les zones de selva originària també estan exclosos, les zones per sobre d'un cert llindar de biodiversitat estan exclosos, les zones urbanes, aquells criteris socials també estan exclosos. Nosaltres fem una proposta que també és regulable. L'usuari, quan entra a la plataforma, pot regular els llindars d'aquests criteris. Nosaltres fem una proposta de quina és la solució al sudoku de les reserves que es poden cremar i per nosaltres és aquesta, però proposem als usuaris, que podrien ser polítics o podrien ser els negociadors de la COP, que també juguin ells amb els diferents criteris per poder solucionar el sudoku. Però al final aquella ratlleta verda és tan poca que no hi ha gaires solucions del sudoku. Totes les reserves de petroli i gas, pràcticament, ja us he dit que no queda res, s'han de quedar sense explotar. Llavors, els criteris, nosaltres, és una proposta que fem, però al final, quan ja veus que queda tan poc, ja no perden una mica la rellevància, els criteris, però sí que és una manera de prioritzar on hem de focalitzar els esforços per tancar prioritàriament l'extracció de petroli i gas. Aquesta és una mica la història.
So Fatima, we had a Hola. question about the Sí. criteria when it comes to the social criteria of the Atlas. And now we have another question. I'm afraid it's for people on a la sala, no? O li vols preguntar a ella? Sí, well, actually, this will be a question for the three of you. Perfect. So any of you can answer me. This is regarding yesterday. I was in one of my lectures, and we were organizing a short debate with my students. And they could choose different subjects related with climate change. And one of the choices was the COP. A small group of students, they were preparing a bit the subject, and then they were arguing against or different, well, they were discussing different arguments. My question is, the general perspective that they had is that the COPs are not useful because the agreements, at the end of the day, any country can do anything. They can decide yes, no, to accomplish the agreement or not, and there are no consequences, and they are discussing a lot, but at the end there are no decisions, and the warming is keeping on. So I was trying to advocate for some achievements and showing that the COPs are the only tool that we have to try to arrive to an agreement. But I would like to ask you about some tips, what I can tell my students to convince, what is the message shortly you will provide students to show that it's useful, it's needed, what we can really hope from these COPs. Yeah, Fatima, go. Thank you. Thank you. Yeah, that's really interesting because all the COPs, they are flawed. The process is flawed, right? Like it's not binding anything that the countries sign. But we don't have any other mechanism at the moment that would bring together everyone and give the same power of voice for everyone. So here, the smallest island nation has one vote, as well as Spain or as well as the United States. That doesn't mean that there is no power dynamics behind, but if we don't have these places, where can the countries with not much power, like the small island nations or developing countries, go and say what they need? So I think that's the main thing when I study to also see that, yeah, we are here, we are discussing things and nothing really happens. There are things happening. There is progress, for example, since Paris. It's very clear that it's not enough, but this is what we have. That doesn't mean we don't need to improve the process. We definitely should improve the process, but now this is what we have, and it gives still a lot of things. So for me, the main argument that I would use is that this is a place where everyone can show up, even the countries with the lowest influence on the global economy. Thank you, Fatima. Yeah, maybe the COPs are not, of course, perfect, they are not. But still, it's a tool, and it's a tool that we have, and I think it's, yeah, even with all the bad things that you can say about the COPs, it's still useful, and it will ever be. If not, you also have the Chinese model. So China had never liked to have binding obligations from any of the COPs, but then it has been just doing a lot of bilateral or even regional agreements, binding agreements with parties. So
You can have the model, the multilateral model of COP, where at least, and as far as it is within the United Nations systems, still, all the countries and all the different countries will have a voice, the small islands, whatever. Or you can just put that outside the United Nations systems. It would be a complete failure. So then you can leave it to the general international relations forces to work, and it will be, and I'm pretty sure it would be much worse. So still, even if it's not the perfect model, even if the COPs have a lot of things that can be criticized, that you can discuss, whatever, even with all the bad things you can find, it's still better than having nothing or other models. And it's what we have, yeah. You're just offending the system. So to give another note, I've been to a couple of COPs, and I don't want to go more. I'm on the side of your students, unfortunately. I wouldn't like to be there, but I am there. If we have to measure the progress of COP by any measure, we can take the global emissions, annual emissions, and they're still going up 35 years after the first convention and the IPCC started. So I don't think we're going nearly anywhere with COP. Maybe we're doing some marginal progress. But as I said before, with the tipping points, marginal progress is nothing. Because once you set off the tipping points, you're just changing the state. So it doesn't matter if you manage to stop global warming to 2 degrees instead of 2.5 or 3 degrees, if you have the tipping points. Maybe just to give a glimpse of hope in that sense, we are sure that there's a scientific certainty that there's going to be tipping points, but there's no certainty when they are triggered. So we can play with that uncertainty, but it's at our own risk. And if we want to take the precautionary principle, we better stay at 1.5. So marginal increases and marginal progress is not really helpful if we take this precautionary principle. But we have to give hope to people. And this is really important. We cannot walk out of the room and saying there's nothing to do at COP, forget about it, enjoy your own life while it lasts. And this was a discussion that I remember really vividly from COP21. Your first COP is always a life-changing experience, so I remember it very vividly. So I remember this was after the agreement was made. The civil society, at least the civil society networks that I was part of at COP21, we were not really happy with the Paris Agreement for different reasons I don't need to go into. So the last meeting we had was not about why we were not happy about COP21 and what are we going to say about that. The last meeting before going home was about what are we going to say to the civil society around the world that it's not content and doesn't like the outcome of COP21 and the Paris Agreement, but they still need hope. What are we going to tell them? So it was a really long discussion and a really profound discussion with people from all over the place, exchanging experiences from their own organizing in their own countries. The core message was that, a little bit what I said before, no? That there is hope every time you see someone standing up and saying, no, I don't agree with this system of exploiting fossil fuels, of climate injustice, of a few people benefiting from this system and the rest of us suffering from it. Every time you see someone step up, or even better, a group of people stepping up and saying, no, we don't agree with this, we are going to organize to change it. And even though they're going to make small changes, this is what sparks hopes and inspiration in other people. They have risen up and they have stopped that oil project in Brazil. We're going to do the same here. Any fossil project that they propose in Catalonia or in Spain, we're going to rise up and we're going to stop it. And we have the power that we have. We have to recognize where we are and what are the limits of our political action as well. But at least we can say that if anything touches me close by, I'm going to rise up and I'm going to stop that. And this you can think of it on the supply side and stopping the extraction and the transportation of projects, but also at the consumption side.
And I think that's the hope of people organizing in their own communities, in their own countries, in their own regions, with their own networks, and the little power that they have, but they still believe and stand up and say, no, I don't agree with this. So I think the hope has to come from ourselves, because we cannot let the hope come from outside. We have to be autonomous in our hope. If we have to carry on with this struggle for the time being and for the long time. So I think that's where I would put the hopes on the organizational people like you and I that believe in the same ideas and that we stand up and we say, no, we want this alternative, we want this to change, rather than putting the hope on an external process that, yes, maybe we can vote on the elections, but more than half of the world population doesn't live in a country with fair elections. So it's an outside project that I will not put my hopes on because I cannot have an influence and I cannot have a say. So this is my take on COP and where to put hope. But yeah, it's a bit of a more pessimistic or radical take on the basis of COP, but optimistic on the other side because it doesn't depend on the countries or on the companies to get inspiration from. And I think students, when I teach to students, I think this take, it sparks something in them because it puts the protagonism on them rather than something external. And these students really appreciate that. Yes, please, Fatima. Yeah, let me just add something to it because this hope is a very important thing. And I just want to say that when 2 years ago I went to my first COP, obviously the result or the end that the country signed was not where we needed to be. That was the first time when they finally put the words "posepios" in the text. But what really, really gives me something that was hope, the fact to see so many people fighting the good fights from all over the world. And that really helped me continue doing that. Because it can be super, super helpless. I always come back to the small island nations because imagine when your whole land will just disappear when we allow temperature rise and then sea level rise. So being there, it can feel super, super hopeless. But then when you see that you're not alone, because there are people in other countries, there are people on the other side of the world fighting for the same thing, that is really, really giving for the whole society. I think that's something that is thanks to God. Thank you. ¿Alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies a tots i a totes per ser avui aquí. Thanks, Fatima, for participating and being here with us today. Doncs amb aquest discurs inspiracional tanquem la COP. La sessió inaugural. No la tanquem, l'acabem d'encendre. Obrim la COP i anem a casa amb els deures d'aquesta cerca autònoma de l'esperança. I moltes gràcies a tots per ser aquí, per participar i esperem també comptar amb vosaltres i amb la vostra presència el dia 25 per fer una valoració de tot, de com s'han esdevingut i com s'han discutit aquests temes que ha apuntat la Mar, que serien els més hot topics de la COP d'enguany. Moltes gràcies. Thanks, Fatima. Thanks for organizing, trying to bring this thing closer to the people. Thanks so much. Bye. Thank you very much. Bye-bye.